Bé, doncs bona tarda. Benvinguts i benvingudes al cicle Escenaris arquitectònics, la Casa Masó en quatre actes, que hem organitzat juntament amb la Fundació Masó per celebrar el desè aniversari de l'obertura al públic justament de la Casa Masó aquí a Girona. El cicle comptarà amb la participació de diversos arquitectes, de Xavier Monteys, de Bet Capdeferro, de Ramon Bosch, de Josep Llinàs i de Maria Robert, que durant quatre dijous i prement com a punt de partida de la Casa Masó ens parlaran del concepte de casa, de la relació entre la casa i l'Unyà, descobrirem altres cases de Masó i ens endinsarem en l'art de la improvisació en l'arquitectura. Avui inaugurem el cicle amb Xavier Monteys, benvingut, catedràtic de projectes arquitectònics de la Universitat Politècnica de Catalunya, on coordina també la línia Projecte, Procés i Programació del màster MBArch. En Xavier és investigador també del grup de recerca Habitar, amb el qual ha realitzat recentment l'Atles dels edificis reaprofitats a Barcelona i el projecte El menjar i l'espai públic, Barcelona com a cas d'estudi. També ha col·laborat a la revista Quaderns d'Arquitectura i Urbanisme en diverses ocasions i és col·laborador habitual del Quadern del País a Catalunya amb una columna quinzenal de crítica d'arquitectura des de l'any 2007. Ha publicat, entre altres llibres, La casa collage, un ensaio sobre l'arquitectura de la casa, L'habitació, més allà de la sala d'estar, La calle i la casa, Urbanismo de interiores i La casa com un jardín, tots ells amb Gustavo Gili. Darrerament, en Maria Robert ha publicat el llibre 14 parejas y un mosaico, 75 años de vivienda en España amb ediciones asimètriques. Doncs res més, bueno, us deixem en Xavier Monteys amb la conferència que ha titulat De què parlem quan parlem de casa. I res més, moltes gràcies per haver acceptat la invitació i endavant. Moltes gràcies. Gràcies per la presentació i gràcies per haver-me convidat. Gràcies també al col·legi i a la Fundació Masó, de la Casa Masó, i gràcies a tots vosaltres per haver vingut, perquè si no s'agraeix al públic que assisteix a les coses ja em direu. Gràcies, doncs. A veure, vaig posar aquest títol perquè ja es pot veure, ara ho comentava, el títol ve d'una novel·la del Raymond Carver que es deia De què parlem quan parlem de l'amor, no de la mort en té, sinó de l'amor. I em va semblar que canviant l'amor per la casa donava resultat i permetia, sobretot, que és una cosa que sempre, qualsevol que estigui en el meu cas, que estigui en el meu lloc, o que ho hagi estat o que ho estarà, agrairia sempre títols que li permetin, des de que l'has de posar a que has de parlar, et permetin una certa marge de maniobra. Com us podeu imaginar, aquest títol no compromet a res. Més o menys, és l'avantatge que té. Però sí que quadra una mica amb la idea que tenia. De fet, això ja li vaig comentar al Jordi Falgàs, que amablement em va regalar una visita a mida, diguem-ne, que vaig sortir molt content de la visita a la casa. I la meva recança, diguéssim, és que ni sóc un expert, no és que no sigui un expert, és que no és el meu camp, diguem-ne, la història de l'art ni de l'arquitectura. El noucentisme tinc una vaga idea i, a més, segurament és inapropiada per més d'un, i tampoc sóc un expert en l'obra d'en Masó, malgrat que els anys que amb la Sílvia hem compartit assignatura a la UDG, a l'Escola d'Arquitectura, doncs hem tingut ocasions a vegades d'anar a visitar i de posar algun exercici, recordo, en algunes cases d'aquí, d'en Masó. De fet, aquest títol surt de coses que amb la visita amb en Jordi a la casa em van venir al cap. No en aquell moment, algunes sí, i altres doncs, després al tornar amb el tren. I d'això és el que voldria parlar, d'algunes de les coses basades una mica recolzades en alguns espais de la casa. Però de fet, el títol anima una mica a pensar que les coses que al final, això és el que crec que les coses
les coses que ens interessen més, o almenys les coses que m'interessen més de la casa, jo no m'atreveixo a qualificar-me com a constructor, no? Tinc una idea, no? Però no és la meva expertesa, tampoc, de fet no en tinc cap, però no sóc el prototip d'un arquitecte constructor. M'interessa l'arquitectura per altres coses, i m'interessa la casa no tant per la com es construeix, m'encantaria saber-ne més, i admiro les construccions, de fet admiro les obres que són, que jo podria pensar que són construcció pura, i sentit sempre tinc una certa veneració per aquest tipus d'obra, no? I a més són les que aguanten més en el temps i amb les que es pot acabar fent de quasi de tot, i es poden transformar en milers de coses, no? I jo trobo admirable això. En canvi, totes les coses més o menys modernes i nyiguinyoguis que veiem, doncs tenen una vida limitada. No diria que són com papallones, però duran més o menys el que dura. Per tant, d'això no em sento, diguéssim, no em sento confortable parlant d'això, perquè no en sé. El que més m'atreu de les cases, i és en certa mida, com us deia, el que penso, és justament tot allò que no és, diguem-ne, que no, sempre està recolzat en algo físic, però no és ben bé una cosa tangible. El més interessant de les cases és el que passa, el que a vegades, a més, no ho sabríem. Per expressar-ho d'alguna forma seria difícil dibuixar-ho, no? Sí, podríem intentar-ho, però no resulta senzill. Ja hauries de saber molt per poder, diguéssim, captar algunes idees de qualsevol visita en una casa. Per tant, les coses que més m'interessen són aquelles que... També és veritat que els meus col·legues, amb la millor de les intencions, clar, però han acabat cultivant una sèrie de paraules que les diem i ens quedem una mica tranquils, no? Quan diem, parlem del funcionament de la casa, o coses com la circulació, com si fos un tramvia o el rec sanguini, no? I més o menys ajuden a entendre que hi ha coses que no es dibuixa un plano. Bueno, hi havia qui ho ha dibuixat. Recordo uns esquemes que tots ens fascinaven quan estudiàvem segon d'arquitectura. Ens fascinaven aquells esquemes del Richard Meier quan reduïa algunes de les cases a esquemes sobre l'estructura, el tancament i la circulació, recordo. I el programa funcional. Però, de fet, no és el que dibuixem, no? Què és la circulació? Sí, un podria fer un dibuix del passadís, però no és això. El més interessant és, de fet, per dir-ho així, que crec que és una de les meves, predileccions, és com funcionen, no? Més que com funcionen, perquè entengueu, és com es mou la gent i què fa la gent a dins de les cases, què és el que els porta a moure, etc. No? I com ho fan? Si ho poguessin filmar i passar d'alguna forma, veurien que segurament podríem arribar a pensar que executen com un ballet molt sofisticat, no? Inclús encara el més simple, no? Gestos d'aquests que veiem tontos, no sé si ho... A mi aquestes coses són les que més em fascinen, no? El gest d'algú, d'una minyona sortint amb una safata carregada amb les coses que s'han de portar al llit per esmorzar, i a l'arribar a la porta s'ha de girar, empenya una mica per darrere, no dic la paraula, diguéssim, la porta per passar i tornar-se a incorporar. Aquest tipus de coses que passen a la casa sempre m'han semblat el més interessant. Si fóssim, o si diguéssim, estiguéssim a la pell d'un director de teatre o de cinema o a un escriptor, els escriptors i aquesta gent es fixen als bons, es fixen molt en aquestes coses i són sobre les que prenen nota. Nosaltres és veritat que amb això no filmem una pel·lícula, però jo crec que saber aquestes coses ens donaria una certa, diguem-ne, un cert aplom quan ens posem a dissenyar alguna cosa, perquè tenen la virtut, si ens fixem en aquestes coses, de posar l'accent allò que és important i no a les coses que passaran, no? Que són modals, per dir-ho així, no perduraran. En canvi, les altres sempre tinc la impressió de que són les que duren, no? Duren, les cases poden caure de mil maneres, es poden fer el que sigui, però una taula ben parada,
amb les estovalles i tots els jocs i els plats i el servei, és una cosa difícil d'imitar amb arquitectura i probablement faria que qualsevol el garatge més tronat fos en aquell moment quan es serveix un àpat amb una taula com aquesta, fos un lloc fantàstic. Per tant, totes les coses que són més interessants és la relació que es produeix entre les coses, com ens movem, les coses que fem i el que contenen les cases. No? Evidentment hi ha, com us deia, un suport físic, si no, no... Inclús podríem dir, bueno, l'espai, pues sí, clar, l'espai, però molt sovint no som conscients de l'espai, no ho som. I nosaltres encara, els que més o menys ens ocupem d'això, però el públic en general, si li dius a l'espai arquitectònic, ens miraran, no ens miraran malament perquè si no quedaran, pensaran que queden com babaus, però no saben exactament a què ens referim i nosaltres no ens hem pres la molèstia d'explicar-ho. Són coses que tenim tendència a repetir. Jo sempre em pregunto i em fa molta gràcia què deu pensar la gent de la terrible parella de paraules moviment modern. Jo crec perquè no els hi hem preguntat, però si els hi preguntéssim seria per escriure un llibre. No? Deuen pensar què vol dir moviment modern? No deuen entendre-ho. I nosaltres, en canvi, això és més tremendo. A nosaltres això ens ho trobem fascinant. No? Bé, doncs les coses que crec que són més interessants de les cases és justament tota aquesta cosa que està adherida a les parets, no? Però no són ben bé, algunes sí que es poden dibuixar, però totes aquestes coses són aquest conjunt, em sembla que és el de més interès, no? Hi ha les coses que es guarden a les cases, no? Per exemple, també es queda curt el terme mobiliari o moblement, no? A les escoles, alguns professors, tots hem passat per aquesta cosa i aquí a la sala hi ha professors i saben el que em refereixo. Quan els hi demanem als estudiants, quan estan fent el plànol de distribució d'alguna cosa, els hi demanem que hi posin els mobles, no? Ells normalment hi posen rectangles, però els hi demanem això perquè sàpiguen, nosaltres ho diem amb tota la bona intenció, que és que així ens medeixin i sàpiguen una mica què és el que, si caben les coses o no. Ja és bastant difícil que es diu que s'utilitzin formes, per exemple, dibuixar un trapeci com a cul d'una cadira és molt excepcional, no? I dibuixar coses, circunferències, que imiten doncs, els taburets de l'Albert Alto o una tauleta de cafè, doncs, encara un s'ho pot trobar més. Però el campió, diguem-ne, el que guanya la competició és el rectangle, que serveix per tot, per la catifa, per tot. Per tant, la paraula moblement no acaba de ser exactament molt... no defineix en precisió res, no? Però clar, evidentment defineix una casa perquè les cases contenen això, però més enllà del moblement, que és el que ve a les primeres planes del Neufer, allò que necessitem cadires, taules, trinxants, sofàs, butaques, en fi, el que... Però després hi ha tota la sèrie de coses que són les que ens fan guardar record de les cases, que no són això exactament, són una col·lecció a vegades extraordinària, a vegades no dic la paraula, no? Que la gent acumula al llarg dels anys, això al llarg dels anys a casa seva. Després de tant en tant hi han cures per part dels gurus de les coses, doncs que recomanen, per exemple, practicar el minimalisme com si fos una dieta recomanable perquè la gent es tregui coses de sobre i netegi les parets, tregui els quadros i no se li acudeixi posar. Imagina't què faríem si ens regalen un joc d'aquests de porcelana, de porcelanosa, segurament ens posaríem malalts. No hem pensat prou que segurament aquella cosa de porcelanosa barrejada amb altres coses, primer que ni us notaria, i després potser hasta li donaria una gràcia a la casa que no solen donar-li els gerros d'Albert Alto, que com deia un amic meu quan llegia aquestes descripcions i veia i llegia el jarrón és d'Albert Alto, sempre deia pues que se lo devuelvan. Pues això és el drama, diguéssim, del mobiliari i dels objectes que conté la casa, no? Que són, perquè som nosaltres. O sigui, és un entra en un lloc i retrata la persona que viu en aquella casa quan veu el que hi ha a la casa. Durant molts anys als estudiants els deia, si voleu un retrat
de la persona que viu en un lloc no teniu més que anar a la cuina i obrir la nevera. Obrint-la, o sigui, veient la misèria a vegades que hi ha en una gelera, et dones compte del tipus de psicòpata que pot arribar a viure en un puesto. Quan veus les bossetes aquelles de formatge per fer bocates, que ja s'ha recargolat de sec i ningú l'ha tret, no, ja ni t'atreveixes a mirar com deu estar la llet. Hi ha neveres que són molt poc inspiradores de que algú no hi viu en aquella casa, no hi viu, no convida, no s'ho passa bé. No? Les neveres, que és una mena de reducció de tot el moblement de la casa i d'aquest tipus de coses que vull dir, són una caricatura, però són un retrat, com ho són aquestes coses. Per tant, amb totes aquestes altres coses que no són exactament les parets i aquestes aspectes, doncs és amb el que jo crec que es defineix una casa. No? Em va servir la visita, com us deia, per com sempre et fan pensar les coses. No sabria gaire, al final he decidit un ordre per explicar quatre coses que parteixen de quatre coses de la Casa Massó. Coses de la Casa Massó que jo he vist, és a dir, preneu-vos-ho com no tant com una persona que després ha estudiat. Aquest és un altre problema monumental, jo crec, en aquests moments, no? Que és, de totes maneres, clar, no em guardaré molt de criticar això, però jo trobo molt sovint que domina, diguéssim, el coneixement de les coses a través dels llibres i no domina el coneixement a través de l'experiència. I crec que les dues coses es necessiten. Un coneixement només a través dels llibres, dels texts, no ens porta, diguéssim, per mi no a un camí satisfactori. I quan es produeix aquest debat a les escoles, sempre els professors de teoria i història critiquen els professors de projectes perquè nosaltres som com uns aficionats i uns que no hem entès res, no? I som frívols, segurament, al seu entendre. Jo els critico perquè ells, jo sempre els dic, bueno, nosaltres per almenys practiquem la medicina i intentem curar algú, però és que vosaltres us dediqueu a la medicina forense, que està de moda perquè hi ha moltíssimes sèries de CSI, només falta que hi hagi un CSI Granollers, però és que hi ha CSIs de tot. I els hi fascina treballar amb morts perquè no es mouen, no parlen i no es revelen i no contradiuen el que està dient aquell metge. Amb la qual cosa és molt fàcil i tots es posen molt contents quan arriben a un arxiu que els hi ha cedit algú perquè s'ha mort. I aleshores és molt fàcil ja opinar del mort. Doncs bé, aquesta idea, per tant, el que parlo és del que jo vaig veure i el que se'm va acudir, sense... No ho recolzo, diguéssim, sobre uns textos, o sigui, això ja ho notareu, perquè no són uns comentaris una mica quasi de passar volant, no? Però m'agradaria fer esment algunes d'aquestes coses. Una cosa és la galeria de la casa, que em sembla que es reprodueix a totes les plantes, em sembla un artefacte molt interessant d'aquesta casa. És, entre altres coses, per exemple, responsable d'aquesta... La foto és... La mostro, la foto m'agrada molt, és molt bonica. I té una gran cosa, i és que és blanca. Això. En un país en el que jo he sentit comentaris de tota mena sobre el blanc. Recordo haver escrit un article al País dels Primers que em queixava de la pèrdua del color blanc al nostre país i deia en aquell moment que aviat només quedarien les tanques dels cementiris i els fars de la costa i crec que ja hi ha cementiris ara que ja no són blancs. Odiem el blanc en aquest país perquè a més l'hem polititzat, aquesta és la meva opinió, igual que odiem la fritanga perquè ens sembla que és d'altres parts del país que no ens agraden. Però el blanc és meravellós, no? És el color sobre el que tot es posa a puesto. Tornem a la taula, són les estovalles sobre les que tot el parament de la taula llueix com mai, com res. La casa té color, però el té en els puestos que els ha de tenir. No està tot emmascarat amb un únic color. Hi ha colors a les persianes, als rajols vitriats, a les fusteries, hi ha mil coses que llueixen, diguéssim, i que fan que no és una casa blanca només. Però que la responsable d'aquesta arquitectura o d'aquesta blancor en gran part depèn d'aquestes galeries, aquestes tres filades, per ser de galeries que en les altres es queden una mica emmascarades, però que sigui pel que sigui, tenen llueixen inclús una certa qualitat moderna, perquè ens fan pensar en una
si pensem en la façana que dona a l'altra banda, al carrer, és una façana pètria, amb els carreus de pedra molt assenyalats, amb arcs, amb unes finestres més aviat petites, la proporció de buit i ple és, guanya el ple. En canvi, aquí és molt, molt lleugera, i no només crec que sigui degut al blanc, sinó és degut també a aquesta disposició horitzontal de les fusteries, que després ja no ens fixem si són iguals o no iguals, no, què més dona, no? Ens obsessionen també molt d'aquestes coses, però després és el conjunt el que funciona, i en els conjunts no són, segurament, si anem amb la cinta mètrica, totes aquestes finestres i totes els, no són iguals, de fet no són ni planes, no és plana, la façana té un bunyet a la quarta casa, diguéssim, no? Per tant, i s'ha construït, això només vol dir una cosa que és fantàstica, no? Que sobre el que insistiré en algun altre moment, que és que les millors coses que conec, bueno, d'entre les millors coses que conec estan les coses que s'han fet en el temps, al llarg del temps. S'han a base, per tant, d'afegits, de reparacions, de canvis, etc, que són les que l'han fet fantàstic. Per això estic en els últims temps, diguéssim, tan interessat, diguéssim, amb el que mirem l'arquitectura com si fos un jardí. Els jardins creixen, tenen una maleïda costum, es canvien constantment, es moren plantes, es tornen replantant plantes que no són les que a lo millor hi havia originalment. Les cases haurien de prendre una mica d'aquesta cosa, estan, haurien de ser vives, i és una vergonya que les paraules vives només estiguin reduïdes a poques revistes que a vegades inclús fins i tot no ens agraden. Però el jardí és inspirador perquè el jardí creix, barreja les plantes i necessita un cert art per composar-ho, i és molt complicat de dibuixar. És molt i la idea, clar que existeix el jardí geomètric i minimalista, però és molt, no és, no, jo crec que no va amb el nostre caràcter, no vull ser tampoc descalificatiu amb això, però és molt curiós que els pocs assajos que conec de jardí japonès hagin acabat a Barcelona, almenys en els tanatoris. I ens hauria de fer pensar, no som així, no som així. Ni mengem com ells, ni ens falta molt aprendre d'ells, però nosaltres tenim un altre tarannà i un altre temperament. Aquesta foto m'agrada no només pel blanc, sinó perquè és l'expressió una mica de la... Ningú diria que això que estem veient assenyalat en blanc són quatre cases, en realitat. I aquesta és, per tant, la primera cosa que em sembla interessant d'aquesta casa, no? L'altra va lligat amb això, que és la planta, no? La planta expressa molt bé com aquesta casa. Aquesta casa s'ha fet amb el temps. No, d'entrada, Le Corbusier, recordeu que tenia un famós cosa que té... Jo durant un temps vaig ser expert en Le Corbusier. Ara ja ho he abandonat bastant, i aleshores no he renegat, però vull dir que em dono compte que ara qualsevol persona que inclús han passat per les meves mans, diguem-ne, a l'escola, etc., doncs han anat a la Fundació Le Corbusier, saben moltíssimes coses. A mi em pregunten com si jo ho sapigués, i jo hi ha coses que saben ells. Jo, de veritat, és que no he regirat els papers que ells han regirat. Però, en qualsevol cas, ell tenia un text i un d'allò que es deia el poema de l'angle recte. No? Per ell, l'angle recte era l'expressió absoluta de l'home sobre la terra, dempeus. No? Aquí és difícil trobar-lo, n'hi ha, però més aviat a l'exercici, si els haguessin de donar alguns estudiants, seria senyala els angles rectes d'aquesta casa. Es trobaria, i ho trobaria difícil. Quan més petits, si anem a les portes, hi haurà angles rectes, com no, si no és que no obren. Però si ens allunyem una mica d'això, ja no és tan fàcil. I a més estic convençut de que en els magnífics dibuixos aquests de la restauració de la casa i del pla que la regeix, diguéssim, el seu futur, hi ha aquesta voluntat que hem après, diguéssim, a dibuixar les coses amb una exactitud i una preciositat que és increïble. Però li falten moltes coses, el dibuix la neteja molt. I menys mal que hi ha, per exemple, una cosa estranya, els girs d'obertura de les portes, i podem, per tant, veure els fulls de les portes d'aquesta casa. Però la planta té, jo crec, aquesta gran virtut de ser l'expressió d'una suma intel·ligentíssima de quatre cases. Imagineu les coses que han hagut de modificar-se en aquestes quatre cases perquè acabin sent una de sola, no? Tres primer i una última, que és la de la dreta. Tot i així, el dibuix recull encara, doncs, tenim els dos
les dues plantes, diguéssim, no, si no el Jordi em corregirà, les dues plantes, que són la primera i la segona planta, que són el que ara es mostra com a casa Massó, no? La de l'esquerra, per aquesta d'aquí, és la planta, diguem-ne, de la casa, on estan contingudes les peces de la família, no? I òbviament, doncs, hi ha el menjador, la saleta petita, no, això de la sala d'estar és una cosa molt nova, molt nova. Sales d'estar deuen tenir en aquest país, pues, no sé, 60 anys, ja 70 potser. Però inclús el mobiliari de sala d'estar que coneixem és molt nou, molt nou. És molt modern, és després de la Segona Guerra Mundial. La casa, les dues, en canvi aquella és la planta de, diguéssim, privada, per dir-ho d'alguna forma. Això jo ja no ho dic, però ja m'he cansat de dir-li als estudiants durant anys, que en coneixin la Sílvia o l'Eduard o la Bet, saben que abans em saltava com una molla, no? Quan sentia zona de dia i zona de nit. Jo pensava, però on t'ho han ensenyat això? O sigui, a casa teva segur que no, salvo que el teu pare o la teva mare siguin arquitectes, però si no és difícil que algú s'expressi així, no? Què vol dir zona de dia i zona de nit? No hi ha zones en una casa, no és una ciutat, no estàs unificat, no? I a més a la nit i al dia moltes coses desapareixen. Quasi és més important decidir què diferent és la casa entre setmana i els caps de setmana que no de dia i de nit. Si avui tot això ha canviat moltíssim, no? Però si utilitzéssim aquesta terminologia, aquella seria la dels quartos, la dels dormitoris, per dir-ho així, mentre que aquesta aquí trobaríem un seguit de coses, inclòs el despatx, en el que per tant un despatx sempre és una cosa ficada dins d'una casa, està, això està aquí, no? Aquestes dues peces, si no m'equivoco, si no el Jordi em corregirà, no? Que actuen a més com una cambra i una avantcambra. Fixeu-vos que hi ha una cosa molt interessant d'aquesta casa. Ha crescut sobre quatre cases que existien i s'ha fet una modificació a base d'anar col·locant portes, tancant probablement algunes i obrint de noves. Però el més fascinant des dels ulls nostres és que és, no abunden els passadissos. Aquestes distribucions no permeten posar passadissos. El que més passadís és la galeria, que permet recórrer la casa. Tot i així hi ha dues portes que la tanquen, no? Aquí, aquestes dues. Però no existeixen. Per tant, són habitacions que necessiten unes passar per les altres i moltes d'elles tenen dues portes. Per això per mi és un sinònim de qualitat d'una distribució. Quan les cases tenen més portes que el número d'habitacions que tenen, segur que funcionen millor. A més, si no estàs d'acord, tanca-la, tanca amb clau. Inclús podries fer, això jo ho he fet, és treu els visos del pom, treu-lo, guarda-te'ls, posa-li una tessa perquè no perdis el cargol i després a sobre li poses un quadre o una prestatgeria. I un dia, que 6 o 7 anys, un dia diràs, i si obrim aquella porta? I et donarà un gust increïble tornar a trobar els cargols, posar el pany i tornar a obrir aquella porta. I dius, que diferent ara és això, pues sí. Però és una porta que està tancada i ara la puc obrir. I no has de cridar el pladurero que et posi no sé què. Per tant, i això és bastant interessant aquí perquè, com veieu, els passos i tal permeten moltes coses. Fa molts anys que utilitzàvem alguns companys sempre la mateixa cosa. Imagineu la misèria de jocs que es poden fer en una casa contemporània. A què jugaran els nens? Clar, ja sé que em direu, jugaran amb una tablet, però no es pot jugar fet i amagar. I jo recordo com si fos ara jugar amb les meves cosines al pis de la meva tia els dies de Nadal i de Reis i això, perquè era increïble barrejar-te, et podies amagar on sigui i estava farcit de coses d'aquestes que formen part una mica, diríem, els francesos en dirien del pocher d'una casa, no? Tot això que no saps ben bé què serveix. Hi ha una part molt interessant aquí, que és aquesta, m'aixeco, que és tot el dispositiu que funciona al voltant d'això, de la cuina. Això abans el Jordi em va explicar que era un office i ara hi ha un elevador, no? Després hi ha la cuina, però la cuina també té finestres aquí i té una porta i una altra porta que dona aquí. Això normalment quan vas pel passadís està tancat per aquesta porta, no es veu, perquè estan cridant les rajoles i el lavabo d'aquest nitxo quasi romà que hi ha aquí, és tan deliciós que no et fixes que aquí darrere deu haver l'inconfessable, diguéssim.
I això és un cosidor fantàstic, que també torna a tenir dos portetes. Totes aquestes coses són increïbles perquè et permet, ara em tanco, ara m'obro, ara m'escapo, ara no em veu ningú, igual que passen allà. En el pis de dalt hi ha una cosa deliciosa, que és això d'aquí, vaig bé, sí, aquí, perquè quan està tancat, jo no em vaig donar compte. És com una boiserie que tanca aquesta cosa. Però en realitat, si obres aquest armari, hi ha una porta, es manté encara la porta antiga de la caixa de l'escala, que donen aquí. Per tant, en aquesta casa es podria, clar que es pot connectar la casa a través d'aquesta escala que arrenca aquí i després puja a la segona planta, però també em podria escapar per aquí o entrar a la nit a hores inconvenients directament sense molestar ningú per aquest lloc o per no veure uns pesats que hi ha avui de visita a baix i per tant entro a dalt. Aquestes coses són increïbles que passin i són, diguéssim, més haver arreglat la casa i haver acceptat, haver tingut com un llum que se t'encén i dius, això no ho canviem. Total, per què he de tancar aquesta porta? La camuflaré en l'interior, però deixaré la porta fora l'escala. Totes aquestes coses crec que la casa se'n beneficia. Quasi que potser l'operació constructiva i estructural més sofisticada i explica molt de l'època en què està fet és aquesta d'aquí, que aquí hi ha un estintolament i per tant tota aquesta peça, la més gran de llarg, és el menjador, no és la sala d'estar. Que més aviat, veient la sala d'estar, on diria ara que és una saleta, no? Perquè no és el lloc en el que no estava pensat ben bé com ara les imaginem. I des del go hi havia una bendició, que és que no hi havia televisió. Per tant, el tipus de funcionament i de rituals de la casa eren molt diferents. Per tant, les plantes, en tot aquest desgavell de gruixos diferents, de portes, de nitxos, etc., és el que li dona... Això és molt difícil de fer perquè hi ha una mena de molla tutor que ens impedeix, si volem imitar això com falsament, per dir-ho així, ja he dit la paraula tremenda, no ens sembla que ens està prohibit, perquè el que volem és que sigui clar, net. De fet, hi ha una tirania gràfica sobre la manera de dissenyar les plantes. No es fa d'aquesta forma. Per tant, coses com aquesta, oblida't. I és més, algú igual ha perdut el temps, imagineu que ha comprat aquestes 3-4 cases i ara es dedica a repicar això per fer-ho, doncs no, es deixa i ja se li traurà aquest partit i tenen aquestes coses que després seran útils perquè aquesta ventilació i il·luminació d'aquest petit asseo quedarà perfectament camuflada amb aquesta cosa simètrica com elegant, no? Totes aquestes coses s'han d'haver vist, s'ha de tenir una opinió sobre això que jo crec que no la donen exactament als llibres, sinó una barreja de lo que hem vist, de lo que he llegit i de l'experiència que he tingut en els llocs, no? Per tant, aquesta jo crec que és la segona cosa que no és, no, aquesta no és intangible perquè és la planta, però realment trobo que, a més a mi em va passar que vaig anar a veure això i després he vist la planta. Segurament això està inclús malament que ho confessi ara, però els dibuixos primers que vaig tenir d'això no eren molt, no m'eren útils, diguéssim. No. En canvi, al veure les plantes dibuixades, jo de fet em vaig donar compte de la irregularitat d'això, que això de més no és així, perquè aquí hi ha un embanet i aquí dins hi ha una escala de cargol que està anul·lada, amb la qual vull pensar que el millor és que el pla director d'aquesta casa presumeix que algun dia es podrà llevar aquesta escala. És una escala de cargol de fusta, molt bonica. Costaria molt poc fer-la arreglar una mica per un fuster, no cal portar un restaurador del museu, sinó arreglar-la, perquè aquesta era l'escala que utilitzava, si no tinc mal entès per el que em va explicar en Jordi, per pujar al servei que estava treballant aquí a la cuina i poder pujar a l'últim pis, perquè així es comunicaven. Cosa que ens sembla ara, o sigui, per tant era una escala de servei, no? Per tant, quan sentim, són paraules fetes a l'escola, no? Nucli de comunicació vertical. Ai, o sigui, és... Aquí quants n'hi ha? Bé, hi ha un que segur, que és el pal de la casa, però després aquesta escala quan arriba a baix s'obre, diguéssim, es derrama d'una manera molt bonica, a més girant, una cosa molt, molt interessant, que per cert no us avorriré amb això, però aquí segurament, bueno, igual alguns ho coneixen, segurament en Joan Falguera sí, no? A mi em va recordar molt les coses, sobretot la casa del Raül Lino a Sintra, no? L'entrada aquesta enrajolada és molt, molt bonica i la seva casa és coetània amb això, però les altres són una escala que només utilitza dos pisos,
aquesta continua, però serveix també per entrar a la casa. Després aquí hi ha una que no està dibuixada, però aquesta recorre des d'aquest punt fins a dalt. No, no són escales que van de dalt a baix, no? Són escales que uneixen algunes plantes. Expliquen una mica això que em referia abans, a com funciona la casa, com es mou la gent per aquesta casa, no? I no és el mateix pujar i baixar amb unes, no sé el nom en català com és, però aquesta casa estava en una, és una època en què encara les senyores devien dur miriñaques, no? Que és aquesta cosa que servia per ampliar les faldilles, si ho recordeu, no? que el Rasmussen explicava unes coses meravelloses de com es movia la gent en els valls, que amb l'ajuda d'aquells filferros que duien a dins de les faldilles, que els obrien com una campana, encara feien més elegant el moure's amb un vals, per exemple. No? Ja després de tot, perquè hi ha gent que diu que com hi havia poca higiene, doncs aquestes faldilles molt obertes i tal, doncs tenien alguns avantatges. El cas és que el Rasmussen explica una cosa molt bonica quan diu que el traçat de l'escala barroca de Piazza Espanya a Roma recorda la seva traça a la traça que si dibuixéssim en planta els moviments d'un saló de ball amb un vals. I això m'ha quedat gravat. I entenc que moure's amb aquest tipus de faldilles, entrar a la casa per aquella escala que a sobre, diguéssim, elegant o la planta baixa, és una cosa. I aquí moure's, diguéssim, amb aquestes escales petites porta una gestualitat diferent, molt apretada, molt comprimida, no? No, no es pot fer el mateix. Per tant, quan això ho tinguéssim que explicar a partir dels moviments que fa la gent, ens trobaríem que aquest conjunt de dispositius ens ajudarien a entendre una mica inclús com ens movem, no? Com ens movem. En alguna ocasió vaig escriure justament en l'Atlas del Reús una cosa que es deia la casa d'Uca, perquè crec que a Barcelona l'edifici que els edificis, diguéssim, la tipologia, l'ús que més ha canviat d'ús és el d'habitatge. Més del 54% dels habitatges que han modificat el seu ús a Barcelona partien de ser un habitatge, una torre. S'han convertit en consultes de metges, en ambaixades, en escoles bressol, en despatxos d'advocats, en diagnòstic per la imatge, el que vulgueu. S'han convertit en quasi tot i algunes han canviat diverses vegades. Però continuen sent, després la gent es queixa perquè han desaparegut coses, sí, però continuen sent cases. I per tant crec que la casa imposa una cosa. Entres en una casa i tu, sense donar-te en compte, fas uns gestos, t'obren una porta, passes, segurament et treus, ja no en trauràs un barret i deixaràs el bastó i els guants, però alguna cosa que portes la deixes. I això passa en un espai molt petit. A partir d'allà entres en un lloc i obres una altra porta. Tota aquesta mena de protocol que regeix la casa, sempre he pensat quina sort els nens que van a escoles bressol que són una torreta aprofitada. Perquè tindran, perquè haurem pogut jugar doncs, amb un traster que hi ha sota l'escala. S'hauran pogut caure i fotre's de cap parlant en plata per una escala com aquella. Hauran pogut passar la mà per un passamà. Hauran passat per habitacions grans i petites. Unes que es veuen als revoltons i altres que no. Jo crec que això educa, educa. Però educa sobretot el pas de les coses. Passar d'un rebedor amb un distribuïdor, d'allà amb una sala, obrir portes dobles, aquest tipus de coses, no? Que són les que estan contingudes a la planta, que tant sembla que sigui una cosa nova, feta de nou, quan en realitat és la suma de diverses coses, no? L'altra cosa que trobo interessant d'aquesta casa és, òbviament, aquesta, ara per dins, la galeria, per altres raons, que ara veurem, sobretot estan ben explicades a la dreta. Això està muntat així, però és que en realitat és com si hagués agafat la galeria i l'hagués plegat. Perquè aquí al final, on hi ha aquest cistell de roba, arrenca l'escala, la veieu aquí, l'escala. Aquesta és, diguéssim, la part de rentar, lligada a la cuina. La cuina està darrere d'aquests vidres, d'aquesta finestra, d'aquí. I aquesta és la part, diguem-ne, de cuina de la galeria. Té un altre ús, estan rajolades, etc. I aquesta altra és la galeria que està davant del cosidor i del menjador. Té unes altres coses. Per exemple, aquesta, en aquesta planta té inclús uns testos fora perquè hi puguin haver plantes fora, penjades al riu. I després tenen aquests moblets, una mica vianesos, diguéssim, amb aquestes plantetes. Tot això és un dispositiu, entre altres coses, molt ben pensat pel clima, perquè això és, al final és un doble vidre molt gran, en el que un
pot estar, i per lo que explicava el Jordi, abans aquestes cases a l'hivern funcionaven així i a l'estiu es posaven una altra vegada les persianes, perquè aleshores el sol de ponent castigava. Per tant, i pues, en un moment determinat algú devia, venga, avui toca, ara anem a posar les persianes, no? Però és el mateix espai, o sigui, encara que estigui així, un es pot posar al final d'una cosa com aquesta i veu tota aquesta galeria a continuació, a l'espai més llarg i longitudinal, més passadís d'aquesta casa. L'altre, crec que és el menjador, per ara veurem, per, ja us deia, diguéssim, va fer pensar sobretot les coses que em va explicar en Jordi respecte als vitralls, de fet està lligat a l'exposició, perdó, de baix, sobre els vitralls, i després perquè em va semblar deliciós aquesta petita faldilleta que cobreix les llums d'aquesta lampra, que vam poder, jo trobo que això és una... No ho valorem prou, perquè no es tracta tant de que es pugui restaurar. Segur que a base de molts diners es pot fer tot. I si un viu a Nova York o als Hamptons, doncs a lo millor troba algú que pagant el que calgui li acaben restaurant. Però aquí encara hi ha una senyora a no sé quin poble que encara cus i té seda i fa aquests brodats per fer aquesta tela que cobreix la làmpara amb unes campanetes amb castellans floripondios. Aquesta, que per cert és la planta que està en el pati de la ceràmica de la casa de Luis Barragán, que és a la datura, no? I és curiós que estigui allà d'aquesta forma, i aquí tu em vas fer veure que a més era una cosa que havia, que era molt, molt corrent en aquest moment entre aquest corrent d'arquitectura, no? I que està bordada en aquestes cortinetes delicioses, però també resulta que les cadenes que aguanten això, que són pràcticament són cadenes d'aquestes, sabeu aquestes cortines que tenim per les mosques a l'estiu, doncs són això, però en gran. I encara el fill del manyà que ho havia fet encara va dir que sí, la va restaurar perquè en tenia, en el seu taller tenia aquestes cadenes. Això és un regal, que passi en un món tan petit que encara aguanti aquestes coses i que es puguin, que un encara pugui trobar qui ho faci. Això no ens donem compte que... perquè no sé si aquest home tindrà després un fill que vulgui ser manyà. Segurament voldrà ser youtuber o el que sigui, no? Però amb això s'acaba aquest món, no? S'acaba. I crec que és... Per tant, dic això perquè aquest problema de la restauració d'una cosa com aquesta no només està lligat a ser restaurat, sinó que està lligat encara a coses que encara entre nosaltres... És com quan al dematí baixem i remenem una mica i ja és molt fàcil encendre el foc perquè només bufant una mica i posant uns papers ja torna a agafar perquè encara s'aguanta del foc de la nit. No? El dia que s'ha apagat i aleshores costa un munt engegar-lo. I si ha plogut, més. Però encara en algunes d'aquestes coses encara un percep que tenim al voltant un teixit que encara manté la brasa. I no em vull posar ara renaixentista, però és així. O sigui, jo crec que això no ens donem compte que és una llàstima, diguéssim, que aquests oficis s'hagin, sobretot la manualitat, s'hagi perdut tant. No, no l'hem sapigut conreuar, animar o premiar, no sé quina és la paraula. El cas és que el menjador em sembla unes coses que ara aquí s'entreveuen entre vidres que em semblen força interessants, no? I per últim, la cuina, que va ser l'últim que vam veure, quasi l'últim, que em va deixar de pedra, i voldria acabar amb aquesta cosa. Ara aquí no m'entretindré. Hi ha aquests moblets, ja sé que aquest velador no estava abans aquí, sinó estava a l'office, a darrere de la finestra, està exposat un llibre amb receptes de la casa que es cuinaven aquí, i encara ja sé que totes aquestes coses pues, estan una mica teatralitzades, però tot i així hi ha algunes coses en aquesta cuina que em sembla que en el resta de la casa no transmeten tan bé com la cuina, perquè aquí admetem que estigui desendreçat i que, per exemple, hi hagin coses al terra, on s'ha vist, no? En canvi, en altres llocs no, perquè està tot en el seu puesto. Una mica... No ens donem compte lo impagable que és el que transmet una cuina, no? I que estaven sempre funcionant. No he pogut evitar aquests dies pensar amb la Bet, que em va explicar una vegada que quan anaves, esmostaves, quan acabaves d'esmorzar a casa teva, la teva mare i la teva àvia, tu marxaves al col·le i aleshores senties que la teva àvia deia ara irem pel dinar. Això devia passar a les 8 del matí. Ara irem pel dinar. És a dir, allò no parava. Estava constantment en marxa. Per com la cuina econòmica.
no? Com la cuina econòmica. Per tant, era una cuina la que teniu allà, no? Recordo una de les coses que més insistia que volia, etc, i al final en Josep, en Fuses, li van regalar a la seva mare, perquè va insistir, li van comprar una cuina econòmica que van instal·lar allà al mas, que ja no hi era, i li van tornar a posar. Era feliç aquella dona amb la cuina econòmica. I és un aparato que està, és així, és a dir, l'has d'encendre i ja no s'apaga mai, no? La cuina ja hi tornarem, però té alguna cosa més, i encara que hi hagin aquí unes patates, no sé què hi ha, doncs, vale, s'accepta. Jo crec que jo accepto que hi hagi aquest cert atrezzo, diguéssim, sobre això, no? Dit això, si tornem aquí, ara més a prop, aquesta galeria amb les persianes, etc, hi ha una cosa d'aquí que aquesta és la meva... Jo vaig veure això. Cada un veu el que vol. Eh? Jo vaig veure això. Vaig veure això i composat això aquí. Aquí teniu una mica tot. Uns dibuixos que em va enviar la Sílvia en el seu moment, els dibuixets, diguéssim, d'unes fusteries amb els vitralls, el dibuix d'aquests floripondios de la làmpara, que tan ben restaurats estan aquí sobre, i una posada, diguéssim, en primer terme d'aquests vitralls en allà, amb els elements decoratius florals abstrets, diguéssim, que hi ha sobre els vidres. Els vidres emplomats, per tant, són vidres de petit de grandària, que són imperfectes, que és meravellós que sigui imperfecte, no? Perquè, de fet, alguna vegada que hi he estat més a prop d'aquestes coses i parlant amb alguns que ja en tenien, aquests vidres, sabeu, aquests vidres rodons, que basaven, diguéssim, el vidre en calent i feia unes d'allò i quan es refredava feia, i després amb l'emplomat el reunies. Això li deien galeta. Galeta, no? La galeta. Les galetes, si algú no s'ho creu, però és clar, la cuina, la pastisseria concretament, les galetes estan amb la ceràmica, les galetes estan en el vidre i estan en milions de coses. Cuinar i construir, fabricar materials de construcció no està pas lluny. No cal anar a Hansel i Gretel, diguéssim, per creure's que l'arquitectura li deu molt a la pastisseria. Molt. Pues aquí totes aquestes coses estan per formar això que veieu a dalt, que si, i aquí a baix. Això vol dir que quan un entra aquí, veu, diguéssim, pren una atmosfera que surt de rama d'aquesta làmpara, s'expandeix amb aquestes vidrieres que ara les veiem tan tocades i posades, segurament perquè a més si no el fred s'escapa i per tant s'han de tancar, i darrere encara veiem una mica del verdor de les plantetes i després els vidres de fora, i a l'altra banda les façanes de l'Unyà de l'altre lloc. Totes aquestes coses li vaig l'altre dia comentar a algú, em va dir, això són filtres. Dic, bueno, filtres, tu dius filtres, però jo no li dic mai filtres, no? Ja entenc el que voleu dir, però en lloc de veure-ho com a filtre, jo crec que ho hem de veure com si utilitzéssim aquestes coses com si estiguéssim construint l'escenografia d'una obra de teatre. És a dir, superposem coses, posem unes davant de les altres. Han de tenir, o han d'estar calats, o han de ser semitransparents, o han de tenir alguna qualitat perquè pugui arribar-les a veure totes unes davant de les altres. Si poso una planxa de ser cortent no es veu res, però si aquestes coses estan calades de les maneres que vulgueu, es poden veure. I a on es dona més bé això? Això es dona, aquesta superposició es dona en els jardins. És qui, als llocs en els que hem inventat això. Si no ens hem adonat és una altra cosa. Però els jardins són una convidació, permanentment ens estan convidant a veure les coses unes sobre les altres com capes diferents. Les plantes a més es mouen, tenen formes estranyes, estan al davant unes de les altres, però tenen unes geometries tan increïbles que permeten veure el que hi ha darrere. I algunes són intel·ligentíssimes perquè es fan autoforats, per dir-ho així, perquè pugui passar la llum a les seves pròpies fulles de més a baix. Tota aquesta superposició típica de la paret d'un jardí, sobretot si és un petit jardí tancat, és increïble i és una font d'inspiració d'aquest tipus de coses. I vull pensar que darrere d'algo així hi ha una idea molt, molt simple, que és de posem un jardí, encara que sigui artificial, per veure millor el que hi ha fora, per veure alguna cosa més bonic a el que hi ha fora. Aquesta és una casa que ja us ho podeu imaginar, que sí, se m'ha acudit per un moment, però ja no tenia temps i ni edat,
per agafar i repetir això tres vegades una sobre l'altra i fer un remedo de casa Massó superposant les galeries de la casa Tugendhat una sobre l'altra i inventar. Però això segur que algú un dia una mica amb psicotròpics, diguéssim, ho fa millor que jo i s'acaba inventant una façana de la casa Tugendhat al riu Onyar a base d'això. Us mostro això perquè aquesta casa de Mies van der Rohe, quasi ens hem de posar reverencials, és la casa, una de les cases més valorades, restaurada ara afortunadament fa 10 anys, 10 o 9, 9 o 10 anys, a Txecoslovàquia. I la casa, el lloc o l'element, diguéssim, de millor o de més fortuna crítica d'aquesta casa és aquesta façana que estem veient. Perquè tenia una cosa que fascinava, a nosaltres ens ho explicàvem quan estudiàvem, no ho havíem vist, ara ja es pot veure a la casa, ja es pot veure la casa actuant de dues formes. Apretant un botonet, que en realitat devia ser una cosa més que botonet, una cosa mecànica, gens d'allò, però bueno, amb tecnologia de l'automòbil es podria fer, i aquests vidres que estem veient s'anaven cap a baix, o sigui, s'ocultaven aquí sota, i aleshores la casa quedava convertida en una mena de terrassa increïble, amb mobiliari interior, però abocada en aquest jardí que té un pendent molt suau cap a baix. Això era, sempre ens han explicat que això era... Els francesos dirien la pièce de résistance d'aquesta casa és això, és aquest estri modern tecnològic, no? Però el més bonic és aquest, per mi, el que esteu veient a la façana a l'esquerra, això d'aquí allà és la façana que veieu, i la façana que veiem està a la dreta, o sigui, aquesta cadira està mirant en aquella façana que heu vist, i això és, no és una galeria, perquè és una Blumenfenster gegant, per dir-ho així. A més, dotada amb uns banquets de travertí i aquesta mena de petita piscineta, de petit estanc, per poder posar les plantes i que estiguin amb aigua constantment. Ara està restaurada la casa, per tant, les plantes han tornat. Superposades, per cert. És, hi ha falgueres, hi ha, com no, si avui si no tens una monstera... deliciosa, no ets ningú, diguéssim, una costilla d'Adam, no? Una planta bastant genial, i totes aquestes coses estaven com veieu en allà. És a dir, quan tu estaves a dins de la casa, veies a l'exterior a través d'aquest dispositiu de vidre que és com una mena d'enorme peixera amb plantes per veure l'exterior. És molt bonic una cosa, la cosa que vaig descobrir en el catàleg de la... de mà, diguéssim, de la visita de la casa, el paràgraf que ells han reproduït que deia la dona, la senyora, la propietària d'aquesta casa. El tinc en castellà i no, ara no el traduiré. I diu, mi marido creó un verdadero invernadero en el jardín de invierno con plantas con flores. I aleshores diu una cosa magnífica. La vista de la nieve del exterior a través de la vegetación desde el invernadero era deliciosa. Comentari... tonto, bueno, tonto, no, és encantador, però del que es tractava era de veure el gèlid hivern que hi ha allà darrere amb els arbres pelats sense ni una fulla i veure-lo a través d'aquesta mena de cosa exuberant que et devia primer reconfortar, inclús climàticament, devies sentir-te més acalorat, però totes aquestes coses eren com això que us deia d'aquest filtre que permet veure l'exterior interposant una cosa més bonica, més, i a més una cosa conforme al meu gust, per dir-ho així, no? Una cosa, un caprici, literalment, un caprici. És com qualsevol cosa que reservem a algunes menges d'alguns dies senyalats, no? No és lo normal fer coses... hi ha moments en els que fem coses sofisticades. Ara tot ho hem banalitzat, però jo recordo l'olor que feia casa meva el dia de Sant Josep, perquè la meva mare estava cremant crema des de les 8 del matí i anava posant plates allà on hi cabien i era sofisticadíssim. A qui se li acut cremar la crema? O sigui, és una que a més es feia de qualsevol manera, però això suposo que a Versalles devia ser increïble com es devia fer, si és que ho feien, no? El cas és que totes aquestes coses que un vol fer encara més allà, fer portar ostres de no sé on i posar a guardar-les amb gel, aquestes coses que ara per nosaltres són banals, totes aquestes coses tenen un interès i volen ser sempre algo que algú ha volgut fer una mica més, no? Que és en aquest cas. I crec
que aquí ho estem veient d'una manera, però de l'altra manera jo vull veure-ho així, que ho vegi com vulgui, però jo veig aquella casa, aquells vitralls de la casa Massó, i m'imagino que no està pas lluny d'això. I el paper d'aquesta galeria, doncs, és diferent, però és un paper semblant. Si ens n'anem a una altra, és una petita variació d'això, que són, que també ho hem vist a mil puestos. A mi algunes vegades, inclús alguna amiga m'ho ha enviat, que té, és qui va popularitzar en un moment determinat entre nosaltres. Aquestes coses van ser les fotos del Sudek, del seu estudi a Praga, amb aquelles bivalons de vidre, i ell retratava l'exterior a través d'aquelles coses més semitransparents posades en el d'allò de la finestra. Aquesta és una més barroera, que com no li cabien les coses al Jonah Friedman, tot el que els objectes i les maquetes que feia a casa seva en l'apartament de París els anava posant a les finestres d'una casa haussmanniana a París, els anava posant amb aquestes lleixes i els posaven aquí. Per la qual cosa, la visió exterior, d'això n'hi ha un grapat, d'això des de les finestres a redata del Ponti a aquestes coses de l'apartament del Jonah Friedman, que serveixen per veure l'exterior en el que els ulls es barregen o els queden contaminats o enganxats, no sé com explicar-ho, amb el que tens a dins de casa. I el que tens a dins de casa i el que hi ha fora s'acaben barrejant. No? I això ens porta a una altra cosa. Amb aquesta, a l'exercici purament de, podríem dir-ne, composició que hi ha darrere d'això, no està tampoc lluny del jardí, perquè a l'ordre d'això és molt particular. Superposem, posem coses, si només cal que trasladem i canviem maquetes per plantes i arrepleguem una sèrie de coses que ja tenim una intuïció de com han d'estar posades, però les barregem d'una manera, no estan endreçades, no estan ni endreçades, no estan posades com en una farmàcia, que és, si algú vol, si té dubtes de com ha d'arreglar una cosa, no imitis una farmàcia, perquè és, no fracassarà. Si està bé per fer un laboratori, però no una casa. I per tant això tenim coses, qui no té davant de la finestra coses que primer ha començat posant una planteta però després ha posat coses que no saps per què les acabem posant allà i ens agrada mirar l'exterior a través de, amb els mil jocs que dona això d'escales, qui no li ha agradat fer alguna vegada una foto sobre això, etc. Quan fem aquestes coses jo crec que ens sentim una mica jardiners, si m'ho permeteu, no? Perquè barregem coses inertes, mortes, no? Objectes, com si fossin plantes, que és molt més millor, no se m'acotarà la paraula. No? Això, aquesta barreja d'objectes, això és, estem veient la finestra que hi ha a l'esquerra, en l'angle oposat hi ha això. Això era l'interior d'aquest apartament. Primera cosa, es perd espai, sí. O sigui, no s'hi pot, de fet, deu costar molt anar allà fins al fondo, però ell tenia la casa així. De fet, el museu, em sembla que era el Museu de Història de París, li va comprar la casa encara en vida d'ell i va forrar de plàstic parets i terres per preservar-ho. Ara després ho han desmuntat, quan va morir. Però el seu apartament era això. Una barreja increïble de les coses que anava fent, que es portava de viatges, i les coses que hi havia en l'apartament, com el mirall, les escaioles o la llar de foc, barrejat tot amb aquesta cosa, com si fos un nen que ha deixat les joguines mal endreçades, on té tantes que no es poden guardar a l'armari. Això, per mi, inclús quan ho veig penjat a dalt, és més un jardí que una altra cosa. No és que hi hagi... Ja, això es produeix també a vegades als estudis d'alguns artistes. Alguns es produeixen d'una manera tan crua i tan poc delicada que fan com mitja por, com per exemple l'estudi desmuntat amb colilles incloses i borilles, diguéssim, que es van endur de Londres a Dublín per reproduir l'estudi del Francis Bacon. No? Aquest no, aquest és polite, no? I és bonic, diguéssim, té tot el que hagi de tenir, però no s'ha de regar, no hi ha plantes. Però ens convida a una altra cosa, que és a superposar coses, no endreçar, no netejar, que estigui viu, per dir-ho d'alguna forma, i que hi hagi moltes equivocacions. Però funcionen al final la reunió de totes aquestes equivocacions. No? I potser això és una cosa que a la casa Massó ara no hi és, però bueno, donaria per pensar si quan museïtzem les coses, com poder-ho fer perquè poguéssim rescatar, diguéssim, alguna cosa
que recuperés, diguéssim, aquesta mena d'encantador desordre i a vegades, no dic que estigui atrotinat, però que a vegades hi hagin imperfeccions amb les coses, no? perquè es pugui, perquè puguem realment poder entendre com funciona una casa, què és verdaderament, no? Que és un misteri, no? I que necessita tothom que ha llegit, des de la cita, l'amiga de la Virginia Woolf, el Jarmusch, qualsevol persona que hi ha llegit coses sobre el jardí, sempre en un moment determinat acaba parlant del jardiner i sempre acaba dient lo mateix. En un moment determinat les mans es fiquen a la terra, no? es remena la terra i després te les has de netejar. És una cosa, és un acte viu, diguéssim, no? Quasi fertilitzant, podríem dir, no? Algo d'això hauríem de... No sé com es pot fer, no tinc ni idea, però crec que això ho hauríem de pensar, ho hauríem de pensar. No? Tornem a la planta, perquè després de veure això, i us mostro de seguida, ara he posat això al revés, perquè m'agradaria que ho veiéssim aquí, al costat d'una altra casa. Aquesta casa, la Tugendhat, està construïda 10 anys després de que es reforma i s'acaba i habita la casa Massó. I aquesta està construïda, i també durant anys, 100 anys abans. Sempre pensem que la casa de, on hi ha ara el Museu Soane, a Lincoln's Inn Fields a Londres, és una casa del 19, però és una casa del 18 que just acaba posant entrant de puntetes en el segle XIX. I no són llàstima, perquè això doncs m'hauria encantat que fos així, però no puc inventar-me la història. Aquestes són tres cases, no són quatre. I per cert, que també hi ha una... Bueno, són tres cases, es visita, és un museu magnífic, però aquest té una altra cosa, i és que en aquest cas... M'agrada aquesta planta, que forma part d'una cosa que són dues pàgines que avui m'he donat compte que no estan... Ni són unes pàgines delicadament plegades, no tenen grapa, però estan encolades i formen com si fos... Estaven a dins, diguéssim, d'aquest llibret, que és la guia, la descripció del museu del Sir John Soane, no? Amb una descripció totalment completa, diguéssim, del que hi ha a l'interior. Aquesta és la casa que explicava el Summerson. El Summerson era guia d'aquesta casa. I encara recordo, l'Enric Granell encara explica que va passar un dia per allà i estava el Summerson rebent a la gent per reunir-los a la porta per fer-li la visita. Per tant, una casa que té més que història, diguem-ne, no? I no van fer oposicions, que jo sàpiga, per fer de guia de museu. El cas és que aquestes tres cases també empalmades, aquí va ser una mica diferent, més anglès, no? Més anglès. No es van llevar. Si aquestes plantes feien nosa, si aquestes escales ja no serveixen, les llevem. Aquí no, les escales es van deixar. I per tant, és una casa que té tres escales, una per cada casa. La veiem així, però en realitat, sí, té una vaga referència a aquestes cases, l'entrada, i el que voldria és pensar que hi ha alguna mena de relació entre la galeria que hi ha al fondo i la galeria nostra, la de la casa Massó, que convenientment emmascarada amb els vitralls, etc., podríem fer que veiéssim a l'exterior a través d'un jardí. Aquí simplement el jardí d'aquesta casa és un jardí construït d'una altra forma. Aquí veieu les coses que he descobert ara, no us penseu pas. Primer he descobert, bueno, la que jo coneixia era la secció de dalt a l'esquerra, que és la secció de totes les galeries juntes i, per tant, la que ens dona la idea de que aquestes galeries formen un cos. El que jo no havia caigut és que la casa té aquest tall, i si veiem, fixeu-vos que aquí hi ha una sèrie de patis, que són aquest, aquí de fet hi ha una mena de balconet que permet entrar, després hi ha aquest d'aquí i aquest que en el que treus el cap des de la sala de les pintures, i el de l'esmorzador, que és la peça més important d'aquesta casa i a la que tots quan hem entrat aquí ens hem sentit com el lloc en el que, com si l'haguéssim conegut de sempre fins que l'hem vist, que és l'esmorzador d'aquesta casa, que és meravellós, amb aquells mirallets i aquella cúpula, que és les mateixes cúpules que fa el Banc d'Inglaterra. Si teniu ocasió, compreu-vos el millor, ara que estan d'oferta, compreu-vos el millor vídeo que mai ha fet Àrquia, que és el vídeo del son.
en el que a més té sorpreses, que no us faré spoilers, però veureu on acaben aquestes cúpules i com acaba abduent de Sicília en el seu viatge les cúpules fins a Anglaterra. És el millor vídeo de tots. Els altres són, no us podeu imaginar, una càmera, música d'Evangelis i una mica d'allò. Sí, bueno. Però el primer vídeo, el vídeo verdaderament interessant, és el de l'aquesta casa, perquè és, jo em vaig adonar de que això era una, o sigui, el que fa el vídeo en aquest petit CD no ho pot fer ni la fotografia, ni els dibuixos, ni altra cosa. Només es pot fer en vídeo. Si ho veieu, cal que us ho compreu cada un, però podeu comprar uns carquinyolis i quedar a casa i veieu-vos-ho. Però us asseguro que és meravellós. I a més, els personatges que surten són increïbles. Surt tothom. Inclús surt el Richard Meier abans de caure en desgràcia. Jo us el recomano. Però en qualsevol cas, aquesta planta té aquesta, o sigui, la secció és molt reveladora, no? I aleshores em vaig picar i vaig entrar a l'Street View. Doncs el que hi ha a l'esquerra, això d'aquí, tan tronat, amb finestres cegades amb maó, no té res, no hi ha cap porta, res, és sec. Només que han deixat, doncs, les finestres. Jo no ho vaig veure quan vaig anar allà, no se'm va acudir. Vaig pensar que hi hauria un interior d'illa. No, hi ha un carrer, i aquest carreró. I és així al darrere. Per tant, tota aquesta construcció de cosa, tot fa pensar que tot aquest artefacte increïble és una construcció per reproduir una cosa brutal, no? Que és això, una acumulació increïble de peces en les que hi ha un gravat, i ho he fet una mica expressament, hi ha una aquarel·la, un gravat i una foto. Ara tot és d'aquí 4 dies, fins les nostres fotos seran d'Alamy, però hi ha de tot. I de tot, igual que en l'apartament del Jonah Friedman, però mentre que ell, amb 4 filferros i una mica de res, podia construir-se aquesta mena de jardí, aquí hi ha pedra, portava sarcòfagos egipcios, hi ha de tot. Aquest viatjava per tot arreu, comprava, col·leccionava. Per tant, la casa és també una petita, no és un museu tant com una col·lecció increïble, a lo que, per cert, també podíem assimilar-la amb un jardí, no? I que em sembla que no seria tampoc descabellat i no ens passaria res. Totes aquestes coses em fan pensar en això. Us mostro aquesta fotografia perquè la vaig fer en una estança que vaig fer a Lisboa. Com no, en allà, sí, allà hi ha monsteres, costilles d'Adam, però és que n'hi han milers, i a més estan tapissant parets senceres. És bestial, és una cosa bestial. Hi ha no sé quantes capes d'aquesta planta. Després, quan jo he tingut una, m'he donat compte com creix, que és que primer surt una cosa que jo pensava, ara què li passa? I sortia com una punxa, i aleshores un dia aquella punxa es desenrotlla com si fos un banderí i rac, cau la fulla, que al principi és com inofensiva, però després quan va creixent aquests forats es fan més grossos. Per què? Perquè deixen passar la llum a les seves pròpies fulles que hi ha a sota. Té impresa en la seva memòria genètica el còdic de la superposició. No surt una planta i una fulla i tapa totes les demés. Està dissenyada genèticament per la natura per ser justament un objecte superposat i per fer-nos una cosa que no crec que sigui l'ordre del conglomerado que deien els Smithson, sinó una cosa que no, que ens agrada, les cases les volem tenir com d'una forma, però en realitat a la que ens deixem superposem coses. Quantes prestatgeries heu vist que tinguin davant dels llibres tota mena de coses, fotografies, algun objecte, un cotxet, no sé, hasta el Fernando Sabater té ninots del Santo, del lluitador aquest de Lucha Libre Magicà, o sigui, té coses de tot, la gent té joguines a les llibreries i superposa coses i posa coses al terra. Aquí encara teniu aquesta llibreria que hi ha llibres a piles al terra. Allò, què és el que ens, com definir això i com comportar-nos en una casa d'una manera similar? És una cosa que em semblaria molt interessant de discutir-ho. Aquestes coses crec que s'han de discutir dinant. No és l'única manera, perquè a més ens alegra molt i aleshores diem tonteries amb tota la comoditat del món i sense estar tan embarats. I ja per acabar, la cuina, no? Que he dit que tornaria. Em vaig quedar molt sorprès de la cuina, li vaig dir al Jordi. I li vaig dir una cosa, que no sé si funciona, però estaria bé,
un moment en el que la gent és capaç d'arribar a la Lluna, poder averiguar si tira la cuina econòmica, si es pot engegar, si es pot engegar, i si no seria molt descabellat llogar una cuinera, una senyora gran, si possible, no un xef, per favor, ni un home, no? I que cuiners fes un menú de tant en tant, potser per als que han de pagar coses a la casa, jo et deia, no? Però també per qui la casa vulgui, no? I que es puguin cuinar els plats que hi ha en aquesta llibreta. Això seria una forma de que la casa, almenys, que convidar gent a dormir en aquests llits amb crucifixa, doncs ja és una mica més mortificador, però una cosa com aquesta segur que és una alegria de poder veure que aquesta casa i tota la cuina deixa olors i funciona, de tant en tant, eh? Un cop al trimestre, un per cada saison, que diuen els francesos. Però sobretot per una cosa, abans heu vist unes fotos, però mireu quina diferència hi ha entre la foto de l'esquerra i la foto de la dreta. La foto de la dreta és impagable. És una taula parada. Suposo que en algun lloc devíeu fer algun dia un dinar aquí, que a mi m'encantaria, però això sembla que tingui tot el sentit. No? Aleshores, crec que és la làmpara, les superposicions, el que es veu a través del vidre, tot això es reflexa amb aquestes coses, els coberts, les taules parades així tenen, llueixen, i hi ha coses que això podria estar al Museu del Son, no? Una salsera, qui fa això? Aleshores surt algú amb un plat de la cuina i diu, està napat amb no sé què, no vull que estigui napat, i vull una salsera, o sigui, i vull que els plats tinguin uns bordes brillants i que les copes siguin així i que puguin ser d'aquests colors i que estiguin gravats. Tot això que ens repugna perquè no és disseny nòrdic, és encantador, és encantador. I crec que les cases, les estovalles, tenen una, hi ha una qualitat de les estovalles que és genial, que és quan encara veiem com estaven plegades. Quan veiem com han estat plegades, és bo. Si veiem un rotllo de paper per sobre que no té cap d'allò de cap mena, no està bé. O sigui, jo crec que aquest tipus de coses és quan, en definitiva, quan una casa com aquesta pren... ensenya a ser casa. Això és l'intangible que volia dir. O sigui, que les estovalles tinguin senyals d'haver estat plegats en un calaix, això on s'ha vist. A més, no ho dibuixaríem mai. Però, en canvi, jo crec que li donen, diguéssim, regalen o ens expliquen quina és la naturalesa de la casa. No? Quines són les coses que parlem quan parlem de la casa? Jo crec que parlem de coses així. En fi, aquí s'ha acabat. Gràcies. Gràcies. És de rigor que digui si algú vol fer una pregunta. Jo encantat, eh? Però digueu el que vulgueu. Si voleu dir o no, que no sigui pregunta, simplement dieu el que us sembli. Que és així? Sí, un dia ha de ser un dia de festa. Sí, és molt important, és molt important. Sí. Un moment. Bueno, pues gràcies per haver vingut, francament.